I tret de sortida a les activitats que organitza la demarcació de l'Ebre del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya en el marc del Dia Mundial de l'Arquitectura. Les activitats han començat aquest dijous amb la inauguració de l'exposició Mirades fotogràfiques, l'aigua modeladora del paisatge del fotògraf Mariano Cebolla. Unes fotografies en les que l'autor pretén plasmar el patrimoni humà i natural de les Terres de l'Ebre a través de l'aigua. Cal destacar que aquesta és la primera exposició en solitari de Cebolla i es podrà visitar de forma gratuïta fins al proper 3 d'octubre a la seu de la demarcació del Col·legi d'Arquitectes a la Casa Joaquim Bau de Tortosa. És una exposició que té la intenció durant 4 anys de fer una mirada de tot el territori català a través dels 4 elements: aigua, foc, terra i aire. Ara comencem aquest any el cicle aigua i la idea és que cada demarcació del Col·legi d'Arquitectes, tenim 6 demarcacions, farà una mirada sobre l'aigua a través d'un fotògraf que seleccionarà 20 fotografies sobre el tema. És una exposició que tracta de l'aigua, com moldeix el paisatge. Forma part d'un cicle d'exposicions que s'aniran repartint per totes les demarcacions del Col·legi d'Arquitectes per tota Catalunya. Sempre el tema de l'aigua estany s'ha inaugurat aquí perquè, evidentment, el tema de l'aigua ens tocava a nosaltres. Hi ha imatges de llocs icònics que tothom reconeix perquè és llocs del territori, i d'altres imatges una mica més intimistes o més de detalls, més personals, més creatives, però les imatges on surten espais icònics són necessàries precisament perquè, com aquesta exposició, també m'ho van dir, no es quedarà només aquí, sinó que voltarà per la resta de Catalunya, era important que tothom sapigués identificar o situar-se sobre el terreny de què són aquestes imatges.